Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns, 24 de gener. Acabem de repassar les notícies més destacades del matí amb els companys dels serveis informatius i ara obrim la segona part del Bon dia Tarragona. Temps per l'entrevista, avui temps per l'anàlisi de l'actualitat política amb Raquel Sanz, diputada al Parlament de Catalunya per la demarcació de Tarragona i per Esquerra Republicana, la formació política més votada ara fa pràcticament un any en les últimes eleccions del 14 de febrer. Raquel Sanz, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Com a diputada al Parlament, aquesta setmana passada, malauradament, el Parlament ha estat notícia, i dic malauradament perquè ha estat, sens dubte, un escàndol, la descoberta d'aquestes jubilacions d'alguns alts funcionaris, aquestes anomenades llicències per edat. Així, d'entrada, i encara que Raquel Sanz no sigui directament protagonista de la notícia, com analitza la gestió que ha pogut fer el Parlament a posteriori, a partir d'aquesta informació destapada, avui fa justament una setmana, pel diari Ara? En primer lloc, coincidir amb tu que és un escàndol i que és una situació que no s'hauria de produir, i com a mínim des de la meva formació política, l'assumpció de les responsabilitats de la part que ens pertoca. Jo crec que aquí, no, totes les formacions polítiques hi ha una part de responsabilitat, i evidentment una disculpa amb la ciutadania, no? Perquè quan tens responsabilitats en qualsevol àmbit, no, per poc que no tinguis la informació, per poc que no en siguis el responsable directe, jo crec que toca disculpar-se, perquè són... En aquest cas no estem parlant de drets, estem parlant de privilegis per una part de la ciutadania, i toca valorar-ho així. També dic que no ens podem quedar només amb la disculpa, que òbviament hi ha de ser, sinó que nosaltres tenim l'encàrrec com a Esquerra Republicana, per part de la nostra secretària general i el nostre president, d'analitzar si aquestes situacions es produeixen en altres administracions, en altres institucions, i per tant posar fi a aquestes situacions que el 2021 no s'haurien de produir, i més tenint en compte, doncs, la situació econòmica que viu la ciutadania d'aquest país. Mm-hmm. El Parlament, com dèiem, ha estat notícia dissortadament per aquesta qüestió, per aquest escàndol en els últims 100 dies, però la feina del Parlament té moltes altres funcions. Raquel Sanz, diputada tarragonina, per exemple, és la presidenta de la Comissió d'Economia del Parlament de Catalunya, la comissió que va analitzar, va discutir, va debatre els pressupostos del govern de la Generalitat d'aquest 2022, que després d'uns quants anys, aquesta vegada sí, s'han pogut aprovar i es comencen a aplicar des de l'1 de gener. Ara, de seguida, li preguntaré pels pressupostos de la Generalitat, però com que a Tarragona la notícia des de fa setmanes són els pressupostos municipals, li pregunto perquè precisament Esquerra Republicana va aconseguir amb els comuns, el suport dels comuns pels pressupostos del govern de Catalunya. Però, en canvi, de moment, aquesta aliança Esquerra-Comuns no funciona a Tarragona. Què passa? Esperem que s'hi pugui arribar ben aviat, aquesta aliança. Es tracta al final de prioritzar els interessos de la ciutat. Tarragona, doncs, necessita poder seguir endavant, necessita poder desenvolupar tots els projectes que té previstos, i per això calen uns pressupostos. Evidentment, es pot seguir avançant en pressupostos prorrogats, però en tot cas, uns pressupostos per Tarragona per aquest 22 millorarien la situació de la ciutadania de la nostra ciutat. Dir que, no, llegíem ara fa uns dies una informació que deia que el grup municipal d'Esquerra Republicana a Tarragona acceptava pràcticament la totalitat, no, de les propostes o de les condicions que havien posat en Comú Podem per poder donar suport als pressupostos, i per tant no entendríem de cap manera que Catalunya en Comú Podem, que va fer aquest exercici de responsabilitat en els pressupostos de la Generalitat de Catalunya en un moment de tanta complexitat com l'actual, no fessin el mateix a la ciutat de Tarragona. A Barcelona, i vostè ha estat testimoni directe, a Barcelona van aconseguir aquest acord, els comuns van donar suport a els pressupostos del govern de la Generalitat, del govern d'Esquerra i Junts per Catalunya, i a canvi també a l'Ajuntament de Barcelona Esquerra va permetre aprovar els pressupostos de l'alcaldessa Ada Colau d'En Comú Podem. Per què creu que aquí a Tarragona no s'està produint aquesta reciprocitat? Jo crec que potser anirem més lents a Tarragona, però n'estic convençuda que acabarà passant. Al final, doncs, a Tarragona també té una situació, no, de que Catalunya en Comú Podem era el govern municipal, ara no hi és, i segurament, doncs, hi ha situacions que costen d'assimilar, però en tot cas n'estic convençuda, no, que veient que s'accepten la major part d'aquestes propostes i que, per tant, els pressupostos de la ciutat de Tarragona poden incorporar aquest accent social que també demanen els comuns, doncs jo entenc que acabaran donant-hi suport, perquè és que no s'entendria
cap altra cosa, no? Tenim en compte que estem en un 22, que venim de 2 anys de pandèmia, d'una situació de màxima complexitat, i necessitem que la ciutat pugui tirar endavant tots els projectes que té en cartera, no? Des del gimnàs de Sant Pere i Sant Pau, passant per, en aquest cas, tota la urbanització de l'entorn del Miracle. Hi ha una sèrie de necessitats a la nostra ciutat que han de poder tirar endavant, i per tant n'estic convençuda que Catalunya en Comú Podem farà el mateix exercici de responsabilitat que va fer el govern de la Generalitat de Catalunya, el farà també amb la ciutat de Tarragona. Si no es produeix, però, aquest suport, si no hi ha pressupostos municipals del 2022, vostè seria partidària? Li diria a l'alcalde Ricomà que anés amb una moció de confiança, amb una qüestió de confiança, o creu que es pot funcionar amb pressupostos prorrogats? Que d'això el govern de la Generalitat, per cert, en sap una mica. Sí, tenim experiència d'anys anteriors. Jo el que li diria a l'alcalde Ricomà i al seu equip de govern és que fessin allò que estan fent, que és prioritzar la ciutat, posar aquest exercici de responsabilitat vers la ciutat, i els pressupostos prorrogats ja els tenim, els pressupostos prorrogats, i per tant posar totes les eines, tots els esforços a fer que la ciutat avanci, sigui havent-se de trencar el cap d'alguna manera, no? I obligats a treballar totes aquestes possibilitats, com per exemple avui, que no, hi ha comissió, tindrem ple els propers dies, i per tant posar totes les eines, tots els esforços a fer que la ciutat pugui tirar endavant, i evidentment no aixecar-se de la mesa de negociació, en aquest cas amb els comuns. Em consta que així està sent, i per tant jo, l'alcalde Ricomà i el seu equip, els diria que seguissin fent el que estan fent, que és prioritzar la ciutat per davant dels interessos de partit. Mm-hmm. Parlem ara sí dels pressupostos de la Generalitat. Mentre s'acaben d'enllestir aquestes negociacions pels pressupostos de l'Ajuntament de Tarragona, tenim pressupostos del govern català des de l'1 de gener. En clau tarragonina, Raquel Sans, com a diputada del grup majoritari al Parlament, del grup que lidera el govern, què destacaria? Els pressupostos de la Generalitat no s'han d'entendre tant a nivell d'inversions concretes, no? O sigui, jo crec que hem de trencar una mica la mentalitat dels últims anys, i jo com a periodista també n'he estat responsable, no? De parlar de grans projectes, de, no? Que si la Tabacalera, que si el Banc d'Espanya... Ara li preguntaré, però... Segur, n'estic convençuda que anirem per aquí. Però al final els pressupostos de la Generalitat el que parlen també és de la gestió, no? De les necessitats de la ciutadania, que en aquest cas són necessitats en l'àmbit de la salut, i per tant tots els increments que es produeixen en l'atenció primària, tots els increments que es produeixen en reforçar el personal, no? Que evidentment ha estat en primera línia durant tot aquest temps, hem vist que hi ha unes necessitats, i per tant la inversió en matèria de salut que es fa, aquest increment del 15% en matèria de salut, també revertirà, òbviament, en el cas de les nostres comarques, especialment posant èmfasi en el cas del Joan 23, no? que segueix tirant endavant la construcció d'aquest nou hospital, i atenent aquestes necessitats també que van més enllà del totxo, mm-hmm. i que també són reforç en quant a persones. Però ja que parla d'això, després seguim explicant altres aspectes socials dels pressupostos, però que ja que ha entrat en matèria de salut, tenim, és veritat, el Joan 23, que hi ha una part de totxo, no? Una part de construcció, però després aquest increment del 15%, què vol dir? Més personal, perquè, per exemple, a la ciutat de Tarragona, més enllà de la situació del Joan 23, hi ha queixes en l'àmbit de l'atenció primària, no? Hi ha necessitats que es veuen especialment en alguns ambulatoris. Estem parlant del CAP de Torreforta, per exemple, no? Que hem sentit moltes crítiques veïnals amb tota la raó del món, i per tant... Aleshores, aquest 15% d'augment pressupostari de sanitat, en què s'ha de traduir en la pràctica? En la major part, o sigui, hi ha un augment molt important, ara no recordo la xifra de memòria perquè són molts números, no sé si estàvem parlant, diria que de 97 milions d'euros, però tampoc no em voldria equivocar, en matèria d'atenció primària, no? I per tant estem parlant de reforç de personal, estem parlant d'ampliacions horàries, estem parlant d'ampliar el personal, especialment en aquells CAPs on més necessitat hi ha, no? I donar resposta a les necessitats actuals, perquè hem de fer una previsió de futur, però alhora s'ha de seguir gestionant la situació actual, amb una pandèmia no, que ens va obligant a tenir molta cintura, i aquí, sobretot, qui està tenint més cintura, sobretot, són els professionals en matèria de salut, en matèria d'educació, i per tant cal reforçar-ho claríssimament. Després, en quant a educació, no? o sigui, l'altre increment important que es produeix en els pressupostos és en matèria d'educació, intentant baixar les ràtios, la gratuïtat del 0 a 3 anys, no? Aquesta gratuïtat del P2 o actual I2. Per tant, això són beneficis per la ciutadania, i no, ho hem de llegir en clau també a Camp de Tarragona, perquè al final tots aquests
aquestes inversions doncs també milloraran la vida de la ciutadania de la nostra ciutat i de les nostres comarques. Torno per un moment a les qüestions de salut, perquè vostè ha parlat ampliació d'horaris i ampliació de personal. Ampliació d'horaris, jo li pregunto, com a grup d'Esquerra, com a grup parlamentari d'Esquerra Republicana, hi ha la possibilitat, no aquest any, però sí en el futur, de recuperar un centre d'urgències d'atenció primària, un CUAP, que es diu, és a dir, que algun dels centres d'atenció primària pugui atendre la població les 24 hores al dia, com passava fa uns anys, abans de la primera crisi, la del 2008. Aquesta seria una prioritat sanitària per atendre millor la ciutadania? La prioritat sanitària l'han de decidir els professionals de l'àmbit de la salut, que acabaran prenent les millors decisions. I jo no sé si la millor decisió en l'àmbit de la salut doncs és tenir un CUAP que tingui 24 hores, o és que en lloc de 5 professionals de l'àmbit de la infermeria n'hi hagi 10, no? És a dir, no li sabria dir, i per tant, a qui correspon, en tot cas, els professionals de l'àmbit sanitari decidir quines són les millors solucions. Però ja tenim també un espai on s'atén 24 hores, que és el Joan 23. És que a vegades, no, tal i com s'explica, sembla que no pugui rebre atenció 24 hores. Malauradament, com a mare de 3 fills, més d'una nit m'ha tocat aquesta atenció de 24 hores, i els puc dir que l'atenció sanitària dels professionals del nostre hospital del Joan 23 és meravellosa. Això està fora de dubte, però també és veritat que diuen que aquesta serà una bona mesura per descongestionar a vegades les urgències d'un hospital de referència com és el Joan 23. Sí, segurament. Tenir un centre d'atenció primària que pogués atendre la població durant les 24 hores. Segurament, però també s'havien trobat amb dades no, anteriors a la crisi i de més, que hi havia centres que estaven oberts 24 hores i que en tota una nit igual la tenien a dues persones, i que, per tant, estem parlant al final parlem de recursos públics i hem de parlar també d'eficiència, no? I el que no pot ser és doncs haver de tenir obert un centre sanitari 24 hores a la nit per atendre dues persones, amb el que això implica a nivell de seguretat, a nivell de professionals, a nivell d'haver de doblar torns per part de, no, en aquest cas, dels professionals. Per tant, no em correspon a mi, i seria molt agosarat dir quina és la solució que en l'àmbit de la salut s'ha de trobar, però en tot cas que l'àmbit de la salut mereix un reforç econòmic és evident, i així es reflecteix en els pressupostos d'aquest 2022. Uns pressupostos que recullen una inversió important a l'Hospital Joan 23, com ja hem remarcat. Al costat de Joan 23, una altra inversió de la Generalitat és la del Centre Penitenciari Obert, que si tot va bé s'hauria d'acabar aquest any, i per tant tindríem un nou Centre Penitenciari Obert. I què fem amb l'actual presó, vella presó, antiga presó de l'Avinguda República Argentina? Ja sé que aquest és un tema, una qüestió a mig i llarg termini, però la Generalitat i l'Ajuntament alguna vegada o altra hauran d'abordar uns terrenys públics del govern de la Generalitat i un equipament que deixarà de funcionar d'aquí uns mesos. Sí, sí, em consta que s'està abordant aquesta qüestió i que segurament es fa a porta tancada, no? Perquè abans de fer públics determinats anuncis, doncs cal fer aquesta feina interna de treballar-la, de tenir, no? De tenir clar quin és el mapa, de tenir clar quins tipus d'equipaments o quins tipus d'usos s'ha de donar a determinats equipaments, tenint en compte doncs el POUM vigent, etcètera, etcètera. Em consta que hi ha doncs aquesta negociació, i dir que sí que tindrem un centre penitenciari obert, que de fet ja el tenim, el que passa és que està ubicat actualment al costat de, no, del Corte Inglés, perquè ens entenguem, sí, sí. Perquè ens entengui tothom. Per tant, no és un nou centre que s'obre, sinó que és un centre que simplement es desplaça per una qüestió de necessitats, no? La capitalitat que tantes vegades reclamem porta implícita moltes vegades doncs, que la ciutat hagi d'oferir determinats serveis, i un d'aquests serveis és el centre penitenciari obert, actualment doncs, com molt bé deies, de l'antiga presó, i cal, evidentment, repensar què es fa amb aquest espai, perquè Tarragona, malauradament, tenim molta experiència d'edificis que han caigut en desús i que doncs, segueixen, malauradament, en desús, i això acaba doncs, envellint la ciutat i perjudicant la nostra ciutat. Doncs repensant espais, què fem en determinats espais? Un que ja esmentava al principi de l'entrevista, li preguntaré per Tabacalera, perquè allà ja, com a mínim, sembla una certa intenció, no encara definitiva, de la Conselleria de Justícia de traslladar-hi la ciutat judicial, el Fòrum Judicial de Tarragona, a una part de Tabacalera. Li preguntava l'alcalde Ricoma la setmana passada, l'Ajuntament està obert a negociar, li preguntava fa 15 dies el diputat al Parlament del PSC, Rubén Viñuales, clarament partidari de portar ja la ciutat de la justícia, i Esquerra Republicana què pensa com a grup parlamentari?
El mateix. O vostè com a diputada. Jo penso exactament el mateix que pensa l'alcalde Ricomà i, per tant, oberts a la negociació amb justícia. De fet, em consta que s'hi està treballant. A més, doncs, tenim el company Eusebi Campdepadrós al Departament de Justícia i, per tant, també és més fàcil, en aquest cas, la interlocució, no?, en clau tarragonina i, per tant, sent conscients del que necessita Tarragona i necessitem reagrupar tots els jutjats de la ciutat. De fet, som l'única capital de província que no té els jutjats reagrupats i això doncs, ho pateixen els professionals de l'àmbit del dret, però també ho pateix la ciutadania, que moltes vegades va marejada d'un lloc a un altre. Per tant, l'antiga tabacalera cal donar-hi usos. La possibilitat dels Next Generation doncs és una possibilitat que hi ha sobre la taula de finançament d'aquest espai i, per tant, oberts a treballar-hi. I aplaudeixo i celebro doncs, que en aquest cas el principal partit a l'oposició, tant al govern de la Generalitat com en el cas de l'Ajuntament de Tarragona, hi donin suport perquè al final una iniciativa d'aquestes característiques requereix del suport de tothom i, per tant, benvingut sigui aquest suport doncs a poder tirar endavant aquest equipament. I sobre altres qüestions, altres equipaments, altres projectes, alguns dels quals s'havien presentat just abans de la pandèmia que afecten el govern de la Generalitat a Tarragona, quines notícies en té? Per exemple, de la ciutat de repòs i vacances. Justament es va presentar el projecte pocs dies abans de la declaració de l'estat d'alarma el març del 2020. Per tant, aviat farà 2 anys. Després la pandèmia, després un canvi de govern. Com a diputada, té notícies sobre en quina situació es troba aquest projecte? Em consta que hi ha un endarreriment respecte no, al que s'havia previst, com vostè deia, l'any 2020, que doncs, s'havia arribat a un acord, i el que li puc dir és que els diputats del territori, per part d'Esquerra Republicana, estem en contacte, en aquest cas, amb la Conselleria de Drets Socials, que és qui en té la responsabilitat. No? Aquí hi ha hagut un canvi, vostè deia, de govern, no només de govern, sinó també de divisió de les conselleries, no? la propietat de l'edifici si ara correspondria al Departament de Treball, però en aquest cas la gestió correspondria al Departament de Drets Socials i, per tant, doncs segurament hi ha més complexitat que no pas la que hi havia el 2020, atenent també doncs, que la pandèmia segurament ha aturat no? molts d'aquests grans projectes que potser haguessin tingut o haguessin seguit un camí, un ritme molt més accelerat abans de la pandèmia i que ara estan, doncs, diríem que més frenats o més lents, més frenats no seria la paraula, però que en tot cas és un tema que s'està treballant. Vostè citava ara, parlant de tabacalera, que celebrava aquesta possible coincidència d'opinions amb el Partit dels Socialistes. Un parell de qüestions d'àmbit general, d'àmbit parlamentari, en què els socialistes també, en fi, i vostè ja ha participat directament en negociacions amb els socialistes. Una, per la renovació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Hi ha un acord de Junts, Esquerra Republicana i el Partit dels Socialistes. A més, en un moment especialment important per TV3 i per les qüestions lingüístiques, i després també vostè va participar en les negociacions amb el govern socialista, amb el govern espanyol, pel que fa a la llei de l'audiovisual, també pel que fa al tema de la presència del català. En aquestes dues qüestions, que són temes molt generals i que van molt més enllà de l'àmbit local tarragoní, el resultat és satisfactori per Esquerra Republicana? No. Evidentment que no, perquè partim d'un punt de partida que doncs no és el que voldríem, no? I per tant, nosaltres tenim molt clar que la millor defensa de la llengua passaria per un estat independent, i això a cada negociació, no? En aquest cas, a cada negociació que fas, especialment, vostè posava d'exemple la llei audiovisual espanyola, te n'adones que el punt de partida és molt diferent, i per tant que Esquerra Republicana el que utilitza és la correlació de forces, aquests 13 diputats que tenim al Congrés, per intentar condicionar una llei que té un punt de partida totalment esbiaixat. És una llei que arriba amb sensibilitat zero, no només pel català, sinó per totes les llengües cooficials, i que utilitzant aquesta correlació de forces, Esquerra Republicana fem tot el possible, absolutament tot el possible, perquè doncs aquesta llei incorpori sensibilitat en l'àmbit audiovisual, especialment doncs, en forma d'inversions a la producció audiovisual en la nostra llengua, en forma d'inversions també en el doblatge i la subtitulació en la nostra llengua, perquè ho estem veient, el català està en una situació molt complexa, està en una situació en què necessita d'accions ara, no podem esperar, no podem esperar a demà, no podem esperar passat demà, i per tant
el que tenim claríssim és que utilitzarem tota la nostra força negociadora, tota la nostra força política per defensar la llengua i per fer, doncs, que aquestes lleis que tenen un biaix, que tenen sensibilitat zero amb la llengua catalana i amb les llengües cooficials de l'Estat, doncs incorporin el màxim possible aquesta sensibilitat. I pel que fa a la renovació de la Corporació Catalana, tampoc estan satisfets? No, pel que fa a la Corporació Catalana seria un altre ordre de coses, era un acord doncs, que estava encallat de feia molt de temps i, per tant, estàvem amb uns càrrecs directius al Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans que estaven caducats i per tant, tampoc tenien la capacitat o la possibilitat de liderar la transformació que necessiten els mitjans públics del país. No? El 2021, el panorama audiovisual no té absolutament res a veure amb els anys 80, quan es creien els mitjans públics del país, i per tant, el que necessitàvem era arribar a l'acord, arribar a aquest consens que era necessari de dues terceres parts del Parlament. No era fàcil, no? Veníem d'una política de blocs molt marcat, per tant calia superar aquesta política de blocs per poder arribar a aquest acord, i entenem doncs que l'aposta pel públic infantil i juvenil també en clau de llengua, no? Si seguim en aquesta idea de la llengua, és importantíssim, i si no hi havia aquesta renovació, això era impossible. Però amb això últim que diu, què s'ha de fer, per exemple? Perquè es parla molt de la situació delicada del català, en retrocés en l'ús social, es parla dels canals infantils i juvenils de TV3. Què cal? Més diners? Més aportació del govern a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i, per tant, a la televisió pública del país? També calen més recursos, en forma, en aquest cas, de contracte programa. Necessitem donar estabilitat econòmica als mitjans públics del país, però alhora necessitem repensar els mitjans públics del país. Aquesta ràdio és un exemple, no?, de que les coses en l'àmbit comunicatiu s'han transformat i que, per tant, podem parlar d'una ràdio que no segueix no, les formes tradicionals... Els cànons habituals, no? Exacte, els cànons tradicionals de ràdio que havíem tingut, i, per tant, és una mostra de que cal evolucionar, de que el públic juvenil, per exemple, infantil, especialment el públic juvenil, no estan als canals convencionals, no? Cada cop són menys els joves que engeguen la televisió lineal i que, per tant, bueno, joves i no tan joves, perquè servidora de vostè doncs tampoc no és una usuària de la televisió lineal, però en tot cas, doncs cal buscar el públic allà on és i cal oferir productes que siguin del seu interès en llengua catalana, perquè en la llengua un dels principals problemes que tenim és l'ús social i la creació també de referents, i per tant, que la llengua no pot ser només aquella llengua que es parla a l'escola, que es parla en un àmbit acadèmic, sinó que ha de ser una llengua que moli, ha de ser una llengua que es parli també fora i has de tenir referents. Per tant, és importantíssim que els mitjans públics siguin capaços de crear aquests referents. Com a mare de tres filles, m'imagino que ho té ben present. Claríssim. No sé si a les seves filles el català els hi vola molt o no, però en fi, aquesta és una qüestió de l'àmbit privat. Acabo. Portem pràcticament un any de les últimes eleccions, el 14 de febrer farà un any de les últimes eleccions que li van donar la victòria a Esquerra Republicana i la presidència de la Generalitat. Vostè ja va ser diputada en l'anterior legislatura amb Quim Torra com a president, amb Junts per Catalunya al capdavant del govern. Les relacions entre grups parlamentaris, entre els grups parlamentaris del govern, com està, senyora Sanz? Perquè les relacions dintre del govern no sembla que acabin de funcionar, d'estar engreixades. Al final, jo crec que les relacions les fan les persones i no, la relació, doncs, hi ha diputats i diputades amb qui tens millor relació o més feeling i d'altres amb qui en tens menys, no? Però en tot cas, jo li poso els exemples que em pertoquen, Per exemple, en clau pressupostos de la Generalitat, doncs em va tocar negociar, en aquest cas, per part de Junts per Catalunya amb el diputat Monell, i la relació és magnífica. En el cas de la renovació dels càrrecs de govern de la Corporació Catalana, doncs em va tocar negociar amb el diputat Pep Riera i la relació és magnífica. Per tant, cadascú en el seu àmbit, no?, té les relacions que té, i després hi ha les relacions de partit, més hi ha amb voluntat segurament que va més enllà de la gestió del govern o del Parlament, i per tant aquí no em pertoca a mi. I vostè veu el govern per tota la legislatura de 4 anys? És que no m'imagino una altra cosa. I per anar gestionant el dia a dia, el mentrestant, que es diu? Perquè no hi ha una altra sortida? És que és imprescindible la gestió del mentrestant, i moltes vegades es menys té, no? O s'utilitza, ui, aquesta gestió del mentrestant. Però és que aquesta gestió del mentrestant, al final, és el que fa que l'any que ve
el P2 sigui gratuït. Aquesta gestió del mentrestant el que fa és que es posi en marxa el cangur social. Aquesta gestió del mentrestant és el que farà que tinguem un augment del 15% en matèria de salut i que, per tant, millori l'atenció primària. No ho menys tinguem, no? Moltes vegades es menys té aquest mentrestant i crec que és imprescindible per la vida de les persones i no s'entendria de cap manera que les persones que hem assumit la responsabilitat de, en aquest cas, doncs, jo en l'àmbit legislatiu, però els companys que estan en l'àmbit executiu de govern, no treballessin, no dediquessin absolutament tots els seus esforços a fer que la ciutadania avanci i visqui millor, perquè al final som aquí per això, eh? Mm-hmm. Raquel Sans, diputada per Tarragona al Parlament de Catalunya. Gràcies per acceptar la nostra invitació i compartir aquests minuts de dilluns amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. Gràcies a Raquel Sans, diputada d'Esquerra Republicana per Tarragona al Parlament. Avui, aquest matí, la convidada al Bon Dia Tarragona.